Este és el tercer any que editem una guia de Nadal, una guia de Nadal que recull les activitats realitzades no només per la Regidoria de Cultura Festiva, no només pel propi Ajuntament, ja que vull destacar també la col·laboració en aquest sentit dels centres de joventut, per exemple també de la Regidoria d'Esports o de Cultura o de Comerç, sinó també una guia en definitiva de ciutat. És una guia, un programa de Nadal que recull centenars de propostes que el públic, tant local com visitant, pot disfrutar durant aquests dies de Nadal. És, com dic, el tercer any i continuem ampliant la seva tirada. Enguany seran 60.000 exemplars, els que a partir de dilluns, dimarts, a partir de la pròxima setmana, se començaran a distribuir. 35.000 d'ells estaran en valencià, 25.000 en castellà i se trobaran en la Casa Consistorial i les dependències municipals, les juntes de districte, Junta Central Fallera, oficines de turisme, centres de joventut, museus de cultura festiva i també a les seus municipals dels diversos pobles de València.